És boníssim! Ai, quin fart de riure! Ei, hola, nois! Sóc en Son Goku! Estic llegint un còmic que és una passada! Es titula Super Earth. L'ha dibuixat un tal Magori. No sé qui és, però és boníssim! Bé, us deixo. Avui ho sento, no puc fer ni un Kamehame. És que no puc! Apa! Adeu! Super Earth, que bo que és!